derivada gastronómica, en lo que es especialmente Alacant, la provincia de Alacant, pues el raïm, el tarrot, tants productes, i aquells esdeveniments, aquells costums que haver tingut alguns la clarividència, la visió, la conjura col·lectiva, l'aliança coral de moltes persones, de moltes generacions. La vida, al final, és una carrera de relleus, per això m'ha semblat fantàstica la idea de portar a tots els regidors, que han tingut algo que vol, una carrera de relleus, o en una generació de responsables en un moment donat, pues reben el testimoni i tracten de que no caigui en terra i que pugui sobreviure la, la festa, la memòria, la història, aquest patrimoni extraordinari. No? Per tant, festa d'interès turístic autonòmic que no la regala ningú, que se té que complimentar un expedient laboriós, complicat, i que jo sóc el que està aquí per a donar-vos les gràcies, perquè avui la comunitat en l'imaginari col·lectiu i en el que és el seu patrimoni dels grans esdeveniments, que no s'equivoqueu ningú, són les nostres festes, les nostres arrels, les nostres tradicions, no construccions artificials, que és molt donat i tal, però que i ahir, avui, som tots, com a comunitat valenciana, més forts, més solvents, en més fortaleses per a sortir al món i projectar-nos, vos parla el responsable de la política turística d'aquesta comunitat, que ahir, no? Vull dir, a l'hora de visualitzar més, des de la humilitat en aquesta placa que ara li lliuraré a l'alcalde i a tot el poble, com a festa d'interès turístic autonòmic.